Soc n'Anna Maria Ticoulat i us vull presentar un llibre que he editat a Difunt Edicions, Un paradís de versos per infants. És un llibre de poesia infantil i alhora didàctic d'iniciació poètica. Difunt Edicions m'ha atès fantàsticament bé i la seva experiència editorial ha quedat reflectida en el resultat de l'edició. Vull que aquest llibre sigui una joguina que els nens i els més jovenets es diverteixin amb aquests poemes irònics. Un llibre que ajudarà al professorat de les escoles en general perquè en cada poema hi ha l'estructura, la mètrica i la rima que els podran explicar amb precisió a l'alumnat. També es troba al final del llibre els dictons catalans exposats d'una manera gràfica molt curiosa, amb uns peixets, que són una part essencial per mesurar les síl·labes del vers. Espero que aquest llibre us sigui amable i divertit i alhora instructiu. Moltes gràcies.